no valley low, ain't no river wide enough, baby. If you need me, call. En casa nos reunimos las madres los lunes para comentar qué es lo que nos preocupa sobre ellos, qué dudas tenemos y nos ayudan a alcanzar un problema y comentamos sobre nosotras también, nos ayudamos. Cada una aporta su testimonio personal y así podemos tener un poco más de recursos y apoyo. Lo que me aporta es el conocimiento más bien, ¿no? Es el estar más tranquila y poder preguntar qué es lo que siempre tienes. Hombre, yo vengo personalmente por mi hijo, ¿no? Me merece la pena porque he trabajado con él y puede llegar a superar cosas que está ahí, ¿no? Y yo pues porque siempre es un rato para mí, para estar con madres y niños, siempre hay risas, ¿no? Aunque haya cosas duras y cosas que te entristezcan, pero siempre hay risas. Bueno, prácticamente todo lo que se aprende es más bien como escuela de padres, ¿no? Paciencia, pautas que no sabes, lo que es cuando haces cosas no sabes las consecuencias y aquí te orientan todo lo que haces mal, lo que haces bien o cómo poder guiar en el dia a dia. Doncs al casal en família tenim grup de mares i grup de nens. Les mares fan una activitat, fan un grup una tarda a la setmana en les que parlem i compartim diferents temes, diferents aspectes de què és el ser mare i com ens va l'educació dels fills. I els nens també venen el dilluns, que fan psicomotricitat, els grans i ludoteca, els germans més petits, i els grans també venen el dimarts i el dijous, que fan una activitat de casal, diguem que venen a jugar, però saben que venen a jugar d'una manera una mica especial, que vol dir que jugant treballem coses importants, com ara la convivència, el respecte, saber expressar emocions, conèixer-nos, conèixer els altres. Les famílies venen perquè algú els hi proposa. Podria ser, per exemple, a l'escola. Hi ha un mestre o un director que a una família li proposa que vingui al casal i el motiu és perquè aquesta família sigui acompanyada en la seva tasca d'educar els fills. Jo el que crec que les famílies estan avançant més, crec que en un primer lloc les mares i els pares crec que veuen una millora en ells mateixos per tenir aquest espai de compartir i de creixement personal. I després també crec que els ajuda molt a reflexionar i a prendre consciència del que és educar els fills, que en la vida de cada dia, i més en aquestes famílies que estan lluitant, que per educar els fills i tirar la família endavant estan lluitant molt. Llavors tenir aquest espai de reflexionar i de compartir crec que és un punt molt important. Jo, en el meu cas, de dedicar-me a l'educació, doncs jo des de petita ja he participat en esplais i en projectes de barri, de joves, diguem que des de petita ja ho he viscut i sempre m'ha aportat molt, crec que va amb la meva manera de ser i mira, finalment a nivell laboral m'ha interessat dedicar-m'hi professionalment. Una recompensa emocional, jo crec que el poder compartir aquests moments de vida amb els nens i amb les mares, sobretot, i també quan fem sortides, perquè fem sortides conjuntes i fem també trobades més disteses fora de l'escola, doncs poder compartir això és una experiència que personalment per mi és molt rica i aquest agraïment i aquest poder compartir és el que em fa sentir bé. Jo el casal crec que és un projecte molt xulo que podria créixer molt i que potser la manera de créixer seria que les mares i els pares fossin més protagonistes, que a poc agafessin ells, per exemple, passin a ser voluntaris. Porque lo pasamos muy bien y conocemos a otras personas. He aprendido que pueden haber diferentes personas con diferentes gustos, que a muchas personas les gustaría hacer cosas. Nos enseñan la educación, cómo respetar a los
cómo ayudar a las personas y todo eso. A veces hablamos de los sentimientos que puede tener una persona, los juegos jugamos elegimos a lo que quieren las personas. A veces podemos hasta hablar de lo que hacemos nosotros con nuestra familia, cómo es. ¿Y te gusta? I know that